I avui s'ha inaugurat oficialment el nou oceanogràfic de la ciutat de les Arts i les Ciències. Després d'una inversió de 9 milions d'euros, el complex té nous inquilins, com els cocodrils sud-africans i els taurons martells. Han fet millores que afecten tot el recinte. L'oceanogràfic és el major aquari d'Europa i es pretén que siga líder al món. La nova societat gestora, Avanqua, fa també una ferma aposta per la investigació i la conservació dels oceans. El nuevo oceanográfico con la nueva sociedad gestora vamos a dedicar un importante esfuerzo a que los animales que tenemos aquí a nuestro cuidado ayuden a mejorar la vida de los animales en libertad. Hemos reformado algunos de los hábitats y hemos creado hábitats nuevos para nuevas especies que están aquí, los cocodrilos o los pingüinos Humboldt o las tortugas, y en general, o sea, los trabajadores del oceanográfico han hecho un excelente trabajo, 3 meses muy duros de renovación.